Cardedeu modernista. Manuel Joaquim Raspall i Mallol, 1877-1937, arquitecte de la segona generació modernista, va ser deixeble de Lluís Domènech i Montaner i Josep Puig i Cadafalch. La major part de la seva obra es troba a les poblacions vallesanes, on també va ser arquitecte municipal. Va construir singulars cases i torres d'estil modernista i va desenvolupar una interessant obra pública on destaca l'execució del cementiri municipal de Cardedeu. Alqueria Cloèlia. Construïda el 1904, va ser la residència d'estiuets de Mercè Espinach i primer encàrrec privat de Manuel Joaquim Raspall. És un conjunt format per la casa torre, caseta magatzem, tres fonts i un pou i la tanca de ferro forjat a cop de fuet. En destaquen els sòcols elevat, l'ús d'impostes ceràmiques i medallons amb cintes verticals, els esgrafiats geomètrics i el trencadís. Torre Viader. Construïda entre 1917 i 1922, es caracteritza per pertànyer a un estil arquitectònic noucentista. És fruit d'una reforma de tres cases ja existents al centre del municipi i es caracteritza pel retorn al món clàssic amb l'ús de frontons, columnes o balaustrades i amb composicions mesurades i equilibrades. Casa Arquer. Casa d'estiuets de Francesc Arquer, 1908, amb coronament de perfil sinuós amb dos medallons que enllacen amb l'emmarcat dels balcons del segon pis. El balcó del primer pis, revestit de trencadís ceràmic, ocupa la quasi totalitat de la façana. És molt singular l'esgrafiat geomètric amb la inscripció FA, nom de la promotora Francesc Arquer, i any 1926, al final de la Reforma. Casa Golfarix. Casa d'estiuets de la família Golfarix-Massó, 1908. La façana està composta de quatre eixos amb l'entrada desplaçada i coronada per una barana acroteri que enllaça amb els ornaments de les finestres. Destaca el treball de ferro forjat a cop de fuet, tant a les reixes de les finestres com a la barana del balcó, així com als vitralls del seu interior.